I ara estem a Caldea, que estem anant ràpid, que és la 1, i hem decidit aquesta hora perquè ahir estava a rebentar i avui intentem anar al migdia perquè així no hi hagi gent i nens i tot això. Us ensenyem Caldea. I hem sortit de Caldea, l'espai termolúdic més important i més gran d'Europa, i bueno, estem molt relaxats. Segurament, ja ho hem parlat, és la vegada que més relaxats hem sortit de Caldea, i mira que jo he anat un munt de vegades. Tu? No, només amb tu. Com ho fas? Si us ha acaranat. No, mal. Mal, estem naltros, mal, bien. Que no ens va baixar? Hola. Aquí. Aquí. Estem a dalt de tot d'Alcalís. Un d'aquests pics és l'Alcalís, i ens hem trobat amb vaques i cavalls. Hola, guapa. I ja t'he dit guapa. Heu vist la cadira i es pensen que hi ha menjar?